I Andreu? On són? ¿Qué? Estamos aquí en el estudio Abbey Road. Abbey Road. Estem a Valle Stage, amb el Xavi, que va grabar una colabo para los niños del balcón. Cuando Nico Manico, ¿quién pasó? Y una resaca de amor, una resaca de amor, y una resaca... Estàs gravant ja? Sí. Som al Valle Stage, amb la lletra de Resaca de Amor, el tema que farem amb los niños del balcón. Va, anem va. Això és el micròfon on cantarem ara. És la primera vegada que ho fem. No tenim ni idea. Esto cómo se toca. Guau, escolta'm, cosa. Fes veure, digues. Una resaca de amor. Oye. Doncs estem al Valle Stage, a Parets del Vallès. Paret del Local Vallès. que ens coneixem bastant bé. Això és la sala, on hi ha un nord, on les guitarres són llums. La guitarra. I que és el Gerard, el cantant de Los Niños del Balcón. No anem a parar amb el Gerard. Em pots dir per què és això? És la càmera de Sardines en Llauna. Posa't al costat, Albert, posa't al costat. Que es vegi que estem baixet. Hem de dir què estem fent. Sí, és un vídeo per poder penjar a les xarxes socials. A l'11 de l'11 del 22, disco de Los Niños del Balcón, fit Sardines en Llauna. No tot el disc, una cançoneta. Resaca d'amor. A veure, en un principi és... Quan vas de festa i t'enamores i vas una mica passat de graus, de graus està bé. Sí, la nit acaba, que a vegades no saps com acaba la nit ni com comença el dia, no? Correcte. Però bueno, per això hem trucat a Sardines en Llauna perquè ens posin seny, ens acabi la cançó, nos redirija un poco. No puc fer a la passera. Benvinguts al programa de ràdio. L'espectacle és a punt de començar. Si no surfes bé, d'això s'aprèn i tot just. Una resaca d'amor, si estamos los dos. Sentir-te com a la panxa, una sensació que t'enganxa. Ara sí. Bueno, deixem sols a Sardines en Llauna perquè o a Noli. han d'anar a una tirada de tractor Sí, perquè... festa major i Aneu a tirar el tractor ara. colors, sí, tio. Sí, llavors, doncs, clar, és la primera festa major junts. Grava-li, que està dient adeu. Vale, és que el tot just pot ser com un coro, saps? Llavors, doncs, m'hauria de saber qui està fent la principal per a baix. Això, l'Albert l'està fent ell? No hi ha per tant, si no surt pas bé, i junts cantarem. Y una resaca de amor, no me acuerdo ni cuándo ni con quién pasó. La panxa, una sensació que t'enganxa, d'un dia d'estiu, suant de valor, em va semblar conèixer l'amor. Molt millor, tio. La intenció està molt millor. No és per cap un fill, tio. Vinga. Ja està, ja t'he mogut. Recordo aquell estiu quan ens veiem pel carrer, la vergonya em controlava i els nervis a flor de pell. Jo mirava! Está guapo, Queda guapo. Fa l'efecte, tio. Jo mirava! Calma, pensa bé el que dic. Per no patir. Queda com enrere, el pren un... Pren un respir per no patir. Em va semblar conèixer l'amor. Calma, respira i pensa bé què dic. Pren un respir per no patir. No hi ha per tant si no surt pas bé i junts cantarem.